A Guardiola de Font-rubí s'està creant un Ateneu rural a partir de la compra col·lectiva d'una masia. Es diu Cal Cisteller. La idea és que sigui el centre d'una xarxa de masies que treballen intercanviant ajuda mútua i facilitant suport a tothom que vulgui venir a viure i treballar al camp. Ara estan recollint aportacions de diners amb el límit del 30 de juny per materialitzar la compra de la casa. Montse Gené-Riba, bon dia. Hola, Marta, bon dia. Estan a prop de l'objectiu? Diguem que no està lluny. Ells han demanat un crèdit a una cooperativa i han rebut donacions d'amics i familiars, però no han arribat als 200.000 euros que costa comprar Cal Cisteller. Avui Cal Cisteller està ple d'activitat, estan desbrossant els voltants de la casa per acollir la festa del solstici d'estiu aquest dissabte. Es tracta d'un treball cooperatiu que fa el José Núñez, ànima de la casa, amb companys d'altres masies que es troben cada setmana per fer junts les feines grosses de totes les finques, els tornalloms. Ara tenen un repte al davant. Ens trobem amb la situació que no sabem què fer, que el Cisteller és una masia que ha estat al centre de moltes dinàmiques aquí de suport mutu rural. El grup de consum del poble va néixer aquí, aquestes dinàmiques de tornallom van néixer aquí, llavors hi ha una xarxa gran que vam decidir que no volíem que això es perdés. Llavors, davant de l'obligatorietat de la venda, decidim generar una oportunitat. I aquesta oportunitat és dir, comprem la masia, fem una compra col·lectiva i aquella feina que estàvem fent la consolidem. I el nom que li acabem trobant és aquest Ateneu Rural. Un cop ho aconsegueixin, la masia Cal Cisteller serà un bé comunal, propietat de la Fundació Emprius. No volem que sigui una propietat privada. De fet, un dels nostres objectius és alliberar la masia del mercat de l'habitatge, que mai més es torni a vendre, no? Montse, i què faran quan sigui un Ateneu rural a ple rendiment? Ho han preguntat al José i ell ho té clar. Nosaltres aquí tenim un taller d'eines col·lectives, generarem un banc de llavors i aquí oferirem suport logístic, social, formatiu per persones, grups, projectes que necessitin una ajuda per instal·lar-se a viure al camp. Trobar i buscar masies que estan per aquí al poble. Hi ha un 10% de les masies buides i també hi ha moltes terres en desús. Ells volen que la gent vingui a viure al camp, però no només a teletreballar o fer d'aquest entorn un lloc on viure i marxar a treballar fora. Repoblar no vol dir només que la gent vingui a viure. Nosaltres el que volem és que la gent que vingui a viure formi part d'aquesta xarxa i pugui dedicar-se a viure del camp i al camp. Creuen tant en l'ajuda mútua i en el treball en xarxa que un company, el David Martí, cada setmana deixa les seves vinyes de Cal Verdera a Sant Pere de Riudebitlles i ve a ajudar el José, i ell fa el mateix un altre dia. Per nosaltres, a part de que a nivell d'eficiència va molt bé quan et venen 5 persones a casa, no? Perquè pots fer tanques, pots fer galliners, tota una infraestructura que un sol costa més, però a part també és un tema de socialitzar, t'expliques una mica quines inquietuds tens, com t'ha la setmana, quins consells teniu. Vull dir que és també una forma d'un suport mutu, emocional també. Els deixo donant menjar a les gallines. Aquí de feina n'hi ha molta i també ganes de donar un cop de mà a qui vulgui començar una aventura rural.